Aquests són alguns dels serveis que la policia local de Calafell ha fet al municipi els darrers 12 mesos. Ara podran veure algunes de les actuacions destacades que la policia local de Calafell ha realitzat els últims mesos. Es va dur a terme un dispositiu de recerca per tal de localitzar un veí de Calafell i la seva gossa, que inicialment havien sortit a caminar per la zona de muntanya propera al Calafell Slide. El 20 de novembre de 2018 va ser el dia en què es va muntar el dispositiu just davant de les dependències policials del municipi, on hi van participar membres de diferents cossos de seguretat i voluntaris. També hi van intervenir dos helicòpters. A 9:15 del matí del dimecres 21 de novembre, el veí va ser localitzat amb vida a una zona de vinyes propera a l'Eden Park, al terme municipal del Vendrell. Un nen de 3 anys estava en parada cardiorrespiratòria al carrer Islàndia de Segur de Calafell, com a conseqüència d'haver-se ofegat a la piscina de casa. Fins al lloc s'hi van desplaçar dotacions de la policia local, Mossos d'Esquadra i el SEM, el Servei d'Emergències Mèdiques. Va ser reanimat pels serveis sanitaris i traslladat en helicòpter medicalitzat a l'Hospital Parc Saulí de Sabadell. Després d'estar uns dies a l'UCI, el nen es va recuperar i va rebre l'alta mèdica. La policia local de Calafell va rebre l'avís d'emergència 112 per unes persones que es trobaven al mar assegut de Calafell a l'alçada del carrer Loira i que s'estaven ofegant. Els fets van ocórrer quan dues noies menors d'edat estaven dins de l'aigua i no podien sortir-ne. Un home, en veure la situació, va entrar per ajudar-les, però va tenir dificultats per sortir-ne. Amb l'ajuda d'una persona que feia surf i de dues persones més, van acabar sortint de l'aigua. Les dues noies van resultar il·leses, però l'home, de 40 anys i de nacionalitat polaca, va ser traslladat a l'Hospital Joan 23 de Tarragona, però malauradament va acabar morint dos dies després. Abans de la sortida de la Festa de la Bicicleta a Calafell, es va fer un minut de silenci per retre homenatge a Carlos Rubio Sánchez, que va morir el 6 d'abril de 2019 i que ha prestat servei a la policia local de Calafell durant 31 anys. Se llamaba Carlos Rubio, una excelente persona, un deportista nato, un hombre muy querido por todos,
y queremos guardar un minuto de silencio en su recuerdo.